Les farmàcies, igual que els supermercats, s'han convertit en els pocs establiments que, des que va començar l'estat d'alarma, poden pujar les persianes. Una situació que ha provocat una major demanda de productes, la majoria d'ells relacionats amb alguns dels símptomes que poden sorgir si s'està afectat pel Covid-19. Sobretot el que la gent potser va més en compte o pensa en ficar-se als botiquins o a casa o es vol prevenir és en el fet dels tractaments o dels medicaments que puguin pal·liar els símptomes d'una possible infecció del virus i per controlar els símptomes que puguin tenir a casa, sobretot doncs, els antitèrmics, com poden ser el paracetamol, els antitussius, vale? Aquest tipus de medicaments. Doncs sí que hem notat a les farmàcies que durant aquests últims dies, o des de que va començar, doncs, la gent vigila de tenir-ho a les seves cases i de tenir almenys una caixa d'aquests productes per poder-hi doncs, poder lluitar. Justament per a poder fer front a aquest augment de la demanda, el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona ha ampliat la seva borsa de treball. Unes noves ofertes de feina que ja estan publicades a la pàgina web del col·legi i que estan dirigides a graduats i tècnics en farmàcia. Amb la previsió d'un augment de les necessitats dels professionals a les farmàcies, vale? Degut a una potser major confluència, perquè aquests casos doncs, es vagin en augment, o el fet que hi puguin haver confinaments d'alguns professionals de la mateixa oficina de farmàcia, doncs s'ha ampliat aquesta bossa de treball posant a disposició de les farmàcies que ho necessitin eines per cercar d'una manera ràpida i de manera eficaç candidats que permetin reforçar les plantilles i sumar esforços als equips. Des del col·legi i amb la voluntat que els pacients que pateixen alguna malaltia crònica s'hagin de desplaçar als centres d'atenció primària o als hospitals, per tal que els hi renovin la seva recepta mèdica, s'ha creat un canal alternatiu. D'aquesta manera i durant el període de temps que duri el confinament, els usuaris podran dirigir-se a la farmàcia i només amb la seva targeta sanitària, el farmacèutic o farmacèutica els hi podrà subministrar els medicaments necessaris.